Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Així mestre Jordi un dia acabant deien-lo fossar, quan Barcelona sentia que l'anaven a esfondrar. La batia amb bronze i ferro dels canons de Felip V. Ell los mata i jo els enterro, lo fosser, dèiem fundint. Quin ballet, lo fosser Jordi. Jo l'havia conegut, no hi ha pas qui se'n recordi que no el plori condolgut. Havia passat la vida mirant la mort fit a fit i era una ànima entendrida. No l'havia això endurit. Era vell, més ningú ho veia veient-lo al fossar acabant. Aquell pit que tot és teia quan és sec no aguanta tant. Son dol no el feia commoure i l'aliè el veia patint. Era un cor dur com un roure que sentia com un nin. Sempre el fossar anava a acabar amb un net seu. Si ell lo seu magall portava, jo el nin deia porto el meu, i cavant amb dos alhora i fent fosses al fossar, sempre dels morts a la vora, se'l sentia murmular: al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor, fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Molts jorns feia que sitiada la ciutat pels de Barbic, amb l'ànima trasbalsada, lo vell cavava amb fatic. Los fossars de Barcelona s'omplien de gom a gom pel tros d'or d'una corona, si se'n gastava de plom. Mestre Jordi, que això veia, cavant deien al seu net, Felip V, que tant se'n reia, vet aquí que n'haurà tret, rius de sang i un munt de ruïnes per pujar al trono reial, ni a cent d'or i pedres fines val re un sceptre que tant val. I així dient, lo vell plorava i ofegava amb lo seu plor una pena que el matava i li trossejava el cor. Tenia un fill que era pare d'aquell nin que li era net i li enrogia la cara la vergonya d'un secret, que aquell fill, taca afrontosa, no tenint la pàtria en res, va abandonar fill i esposa i va vendre's al francès. Compteu, doncs, si del vell Jordi no fora amargant lo plor. No hi ha pas qui se'n recordi que no el planyi amb tot lo cor. Ell tan lleal a Catalunya i el seu fill tan criminal. Qui si té bon cor allunya aquest pensament mortal? Per això el pobre vell plorava, com si acabés lo clot seu, i tot cavant murmulava: si sigués, no ho voldrà Déu. Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Cava el pobre vell la terra amb l'ajuda del seu net. Fa ja 8 jorns que en terra tants de morts li du la guerra que són pocs los clots que ha fet. De trenc d'alba a la vesprada, de la nit al dematí, los morts li van com riuada i ell obre pas amb l'aixada aquell riu que no té fi. Ben tenim, fill meu, de feina. Oh, mon avi, aquell xerrai, mentre no torni a la veïna l'arma del soldat no estreina, no espereu que pari mai. Més al fossar, respon l'avi, no hi hem d'enterrar ningú, que la pàtria faci agravi, que cap traïdor se n'avali, si jo moro, pensa-hi tu. Conec bé de quina banda són los morts que van venint. Al fossar, esperar tanda. No en vull cap dels que comanda lo botxí de Felip V. Ja hi ha un clot fet per aqueixos fora al marge del fossar. Traïdors amb traïdors mateixos. Així els vils tindran esqueixos per plantar i replantar. I així dient, lo net i l'avi anaven clots enfundint mentre obrint just lo llavi, com si el dir-ho fos agravi, seguien baix repetint: al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Ai, pobreta Barcelona, Felip V la sala et dona i t'ofega amb sa corona apressant ton fi mortal. Més tos fills per això no fluixen i combaten sempre forts, i en los murs que caient cruixen, entre rius de sang que els ruixen, s'alcen altres murs de morts.
I arrengleres los van portant a enterrar al fossar de les Moreres, entre fum i polsegueres i un retrò que fa esglaiar. Barrejats en un munt cauen, los d'un i d'altre cantó, i encara quan morts ja jauen, sembla que en combat resplauen lo lleal amb lo traïdor. De sobte l'avi es fa enrere en mirar un mort que han dut. I el nin en veure qui era. Tant és el que s'esparvera que de l'esglai resta mut. Contemplant-se el net i avi s'estan al mig del fossar, sense obrir per res lo llavi. A tots dos lo sembla gravi lo mot que han de pronunciar, i mentrestant, allà al lluny, encara la canonada fent núvols de fum retruny, i el vell veu l'eina mullada de sang de son fill al puny. Oh, el fi esclata, en foc que llança pels ulls l'ira del cor seu. Mira'l, Déu n'ha pres venjança, du el vestit de l'os de França, i és lo teu pare, fill meu. I el vell, que el magall empunya, diu tot d'un al nin que plora, lo seu crim dels bons l'allunya, fou traïdor a Catalunya. A on l'enterrem? A fora, al fossar de les Moreres. No s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes, serà l'urna de l'honor.